Moltes vegades la gent de la ciutat diu i com és Campaguera, perquè no l'he vist. Doncs Campaguera és un barri treballador, humil, amb gent pobra, format bàsicament per habitatges unifamiliars, però amb unes condicions de vida molt diferents al rest de la ciutat. El barri de Campaguera va néixer el 1927 a la falda del Turó de la Peira. Va ser una iniciativa del Patronat Municipal de l'Habitatge davant d'una onada d'immigració que arribava a Barcelona en aquella època són habitatges que es fan d'alguna manera en precari perquè el que es buscava era donar sortida a tota aquesta gent que no tenia habitatge però amb un pensament molt clar, molt clar, de demolir-ho al poc temps. Conegudes popularment com a cases barates, són gairebé 700 habitatges de no més de 60 metres quadrats, alguns d'ells amb dos pisos. Hola, Bernarda, t'invites a passar? Sí, sí, sí. Nosaltres a l'estiu aquí fem berenars, amb una tauleta que traiem, els veïns. I saps com li diuen aquest toset d'aquí? Villa Bernarda, perquè ens assuntem tots els veïns aquí. Campaguera no és una illa. Campaguera és part d'una gran ciutat, però és un poble. Vull dir, això no hi ha dubte. Els veïns de Campaguera han viscut 40 anys amb la incertesa del possible enderrocament del barri i no ha estat fins fa uns mesos que s'ha arribat a un acord amb l'Ajuntament per mantenir-lo. En aquests moments estem en un estadi en què hi ha una sensibilitat molt més important en relació a la diversitat que té la ciutat, en relació a allò que ens aporten aquells teixits que han prevalgut al llarg del temps, que ens aporten com a memòria històrica, com a caràcter identitari. Un altre cas que s'ha volgut mantenir és el de Plusultra, a la Zona Franca. En ple procés de pacificació de carrers, aquest barri data del 1920 i va néixer al voltant d'una zona industrial. Tot i els canvis socials evidents, continua amb veïns i negocis de tota la vida. Les arrels agafen molt, perquè podria ser que si jo hagués obert la botiga, potser avui no estaria perquè no, ten, no tindria compromís amb ningú. Tots diuen ah, que és una tradició i, i al final sembla que t'enganxen una mica, no? Tot això era una família, aquest barri, no. jo no n'he conegut cap igual. Eh? Sí, Semblava com el poble. Sí, sí, igual com un poblet. Tots ja, tots ja, tot ja, ja, deien els, els veïns, els veïns de Poyana, abajo el pueblo, allí en el pueblo, el en el pueblecito, en el pueblecillo. Sí. Un cop s'acabin les obres al carrer, l'actual planejament urbanístic contempla que els veïns puguin remodelar si volen casa seva, una vella reivindicació que fins ara no s'havia pogut fer.